Tens un fill o filla amb TDAH? El TDAH és un trastorn en nens i nenes i adolescents que comporta dèficit d'atenció, hiperactivitat o impulsivitat. Aquest trastorn es pot abordar amb tractament farmacològic, psicològic o psicopedagògic, segons cada cas. Tu pots ajudar a que el seu rendiment i la seva autoestima millorin. El suport de l'escola és clau, però també el dels pares i mares. Per això tinga sempre una actitud ferma, positiva i pacient. Recompensa d'alguna manera el nen o nena per l'esforç fet, felicitant pels bons resultats i animant a seguir endavant. Simplifica les normes de casa. Fixa horaris i rutines tots els dies. Reviseu junts l'agenda. Posa rellotges en llocs visibles i utilitza alarmes com a recordatori. Les hores d'estudi sempre han de ser les mateixes, en un lloc endreçat i tranquil, sense sorolls ni distraccions. Prepareu amb antelació els exàmens i la bossa escolar. Afavoreix que descansi, que mengi bé i que faci esport. I si necessites més informació, consulta el web.